Realment no poden fer invade, o bueno. Bueno, ja, però... Per si s'estaqueja, no jo què sé. Sí, sí. Seria bastant troll fer invade. LOL, no hi ha xat de veu a les custom. De LOL. No. És que ara buscava l'icona i no em surt. No, clar, per això venim aquí al Discord. Sí, sí. Que sé, pensava que veníem al Discord per comoditat. No. Jo tampoc Soc un analfabet amb aquestes coses. Bueno, va, gent. El plan és guanyar-los a tots les Va, línies i Va, acabar el focus. game en 15 minuts. Que... Intento fer un clear d'aquí botside i vinc mid per darrere. Ok. Fas clear. I vale. Realment he de dir que fa molts dies que no jugo al Braum, Pot ser una mica XX. Tranqui, tranqui. Ja està. Va, és que no m'esperava que li féssim tan mal. Se Juan peca molt a l'early, enganya molt. Vas amb un porc. I amb la passiva del Braum encara baixa més ràpid. Ja arriben. Ara ja... Vale, no esperava tocar aquí. Ojo, se't vol tirar. Ui. Amb la cul i petes, la passiva? No sé si ho sabies. Ja, sí que ho sé. Just to know. Li intentes baitejar el hook a tu, perquè així li fas el salt enrere i es queda desposicionadíssima. Ara que tinc el salt, sí. Vale. El que m'agradaria és ser en nivell 2, que juguessin més agressius. No, ara ells ja són 2 també. Però quan nosaltres som 2 i ells 1... Vale, flash de Vladimir. Següent gang està mort. Tinc aquesta wave aquí molt... Va, som-hi. No té flash, Se'm va bloquejar la pantalla, en sèrio? Però això és cosa del client, Vale. Tornant Tens TP. vaig posar guard, mi mateix. Pot ser que vulgui fer TP. Està fent TP a mid? Ok. Cain top. Forcem més. Si vols fer red, Ret i vinc, si cas. Vale, ha guardejat el bush. Si vens des de darrere se'l menjarà segur. Vale. Sí, vaig per aquí, doncs. No té massa mana la més fortuna. Puc entrar-li directament, si vens. Espera. Deixa anar M'ha per tirat el darrere. prender? Hòstia, no m'he fixat si m'ha tirat el prender a la puta cara. Ara quan es carrega la vermella entro, He tocat. Jo no tinc gaire mana, ara hauríem d'anar amb cuidado. Us pot venir el Caín, que està per aquesta banda. Fora. Vale, el nostre pla de fidejar el David... El segueixes tenint top. Suposo que es vol estaquejar ràpid el red, així que... Bueno, Andreu, si vens aquí, crec que és easy gang. La Leona guardejarà ara aquí. Jugaré en safe i ja breus. està. No ha guardejat, No? No ha deixat el guard perquè ho tinc guardejat. Pues... estic aquí, Leona, s'està suïcidant. Seguim picant. Vale, flash. Estava top altre cop el No. Caín, Us aviso que de tant en tant se'm bloqueja la pantalla, És a dir, Ok. que es Jo ho he congela. fet. Està venint, pot ser que hi hagi el jungle per aquí. Andreu, pots tornar a entrar? El Marc ha dit que estava top. Sí, però fa una Puc estona. tornar a Pots tornar a entrar? Sí, Està aquí. sí. Furiolo, Hauríem de poder entrar tu A i veure, jo compte que no sols. veiem ara mateix el Vladimir.
Aquí no vindrà. El Vale, tribuix, marxem. no t'he vist jo el tribuix, eh? Vale, no, Entre ara sí que en tenen. Faig una mica de clear de bot side i vaig a base, vale? Que tinc molta pasta, tinc 1.800. M'agradaria acabar això, eh? Sí, jo tinc 1.300, m'agradaria anar a base. Ja, però vull el gorret aquest abans de tirar. Sí, sí. Marxa enrere. Faig TP, tinc ulti. No, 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 no. No, no, no. Ens havíem escapat ja. És bona, és bona. Caïm. El rebenteu. Leona? Estic arribant. Si el podeu estonejar? Un bàsic més? Bueno, no res, deixem aquí. Podeu fer drac després d'això? Anem a Drake, sí. Drake i back, tots. On TP, Marc? Merci. Sí, al final sí. Sí, jo no tenia manada, per això et dic no, però bé. És que quan tens el 6 amb en Rumble és molt i molt fort a l'ulti. És que no havia vist que tenia 6. Good job, reset. Sí, molt bé, la veritat. Caïn aquí. No hay tiempo para preocuparse. Vale, Sergi, mira què porto ja. Bona. Em faig la vuelta aquella del Segador de Sensi i el Draktar, No se la fan amb... Te'n recordes quan li queda per Flash Mid, David? Amb Disgarrador? Amb el... No sé si ho he tingut. Sí, i amb la Hidra, no es fan Hidra també, ara he vist. Sí, de tercer. Hi hauria de quedar un minut i mig, més o menys. Doncs fer que Blue podem provar. Hi ha Gordo, arribes, no? Sí. De fet, ara podem fer freeze. No piquis, ja la faré jo, perquè dic. Aquest també me'l quedo jo, el primer? Vaig a cap de bot. És una llàstima, se li ha quedat el Gordo 70 de vida. Vale, Caïn, vens a mi? Vaig caient. Arribes, Sergi? Pots pujar, estic bé sol. Vale, i el de mi estava a mitja vida. Va, mira, fico... Vale, tens això. S'ha cagat aquí, Li vull entrar a Vladimir, Tiro... Sí. No. Deu tindre un guard per aquí, no? Sí, s'ho pot esperar. Vull dir, li tiro R perquè gasti bassa i després podem tirar-li tot. Vale, no té bassa? Entra. Ha fet R, igualment. Em pots ajudar a fer push? Sí. Necessito marxar. Vale, tinc R. Ella també, per això. Vale. Jo no, Tinc R. Tu estàs bé, Tom, Marc? Sí, cap problema. Vaig molt còmode en aquest matchup. Tens Cain top. Tiro enrere. És que ja m'he imaginat que vindria Ojo, no ens juga cap aquí, que no ens tiren el TP a la puta cara. Ens acaba de bordejar aquí molt rata. Tens Ignite? Hauríem de començar a plantejar aquest heraldo, Com veus, entrar-li la Miss Fortune... És que vull... No, perquè si entro jo em farà R tu i R Miss Fortune. Vull esperar que ells facin l'engage per fer-los el cancel de la seva. És que no tenia la R, la Leona, quan t'he dit. Vale, Vladi està back. Podem començar, Heraldo? Vull. S'ha mogut la Leona. La Leona és aquí, a línia. Amb el fit aquest el podem enganxar? Estic puxant. Vinc des de mid. Vale, vinc des de mid, això ho guanyem. Si arribeu al Caïn, també. Us ve la meva ulti, més o menys, a veure si de casualitat també. Aquí, amb Caïn. Voy. Venim. Està mort. Te'l fas. Sí. Vladimir? S'haurien fet l'heraldo, ells. Sí, se'l acaben de fer. Vale, no, són aquí. Bueno, però l'han perdut, per això no l'han agafat. No l'ha pogut agafar, vale. No. Nice. Excel·lent. Vale, enrere. Ulti enrere. Passa i R. No tinc manar, Sergi? Vale. Vull agafar el Gordo en breu, si l'agafo jo. Vols pillar el Gordo i marxar? TP top s'està fent amb el fit.
Realment, tinc segador d'essència base. Marxa tu, i vaig a fer un rom. Sí. David, vinga amb R, vinga amb tot. Ok. M'ha baitejat la R que flipes, eh? És a dir, ha vingut d'aquí, ha fet flash i en comptes de fer-lo cap aquí, com si la terra l'ha fet cap allà, tio. Tot tràgic. I tinc un altre ping, si de cas. Entro. Ara teniu Caín. Oh. No, tio, s'ha allargat la passiva, just. Vale, aquest no té R, però podem marxar d'aquí. També ve Leona, us ve Leona? Sí, tenia marxant. Està bé. A mi em treu... em treu bastant. Com m'ha vist que estava aquí, si he passat per tots els pings que havien? Va, No t'ha vist, Simplement ha entrat i ha entrat també Caín i ja està. Vale, me l'ha fet assegurar. Vale, aquí hi havia un guard. Vaig cap al Drake, Sí. Vale, doncs és un bon moment. Estàs bé, Nil? Ojo que no hi ha el Caín. Arc, si no tens TP, pots solar. podem Cap a torre, cap a torre. Ja, no tenia el salt. Ja. Llàstima. Cap a Drake, Andreu, sota de la puta. Ja. Sí, però bueno, ja que estic aquí, doncs acabo de fer la volta per aquí. Per cert, pilleu anti-healing aviat, Vladimir... Oh, cert. Caín. Vladimir. Sí. El traiem fins a fora, Sergi, fins a fora. Jo anava a plantar un ping aquí, Vladimir! Vinc per darrere, no té R. Aquest Vladimir no té R. Ja tot Déu. Leona no té R. Estic darrere seu. Bueno, Matem a Caín. pobre Caín, s'ha quedat estonejant a sobre. Els bàsics... Els troneixos. I s'estoneix un altre cop i ja està. És que amb el xarc no puc treure. Vaig a l'altre costat. I ha de ser un Lucky que l'única mort que tenim de moment sigui... Va, i se l'ha quedat Leona, L'única kill seva. Ja. M'encanta. Ha sortit molt bé, això. Bueno, si ja no hagués mort, ja està millor. Si està amb el xarquito no puc treure l'estona, es veu. Però tot just surti. Marc, tiraràs TP top, no? O no? Bueno, no, de fet, pots anar caminant. Tinc més fortuna, bot, jo. No tinguis a bo d'estar aquí i pokejar-la, amb l'escurs. Si aquest senyor es queda, arribo amb tu Vale. i el piquem. Sembla que no. Potser tenia guard aquí, És sense Leona, no sé on és. Tinc el TP up, Va, no, ha de tornar a la base, estava morta. Va, vull dir, que vagin amb compte, saps? Que potser no Bueno, ve directe. Està aquí. Què? Si he passat jo abans que... Hola. Està bé. Tinc un ping. El fico aquí? No veig Vladimir, Vladimir mir. Tinc un tinc 15. Li tiro R a Vladimir, que es gasti bassa. Aquí al... Vale, ha gastat bassa abans. El matem. Mata sol, em sembla. Hauria d'estar mort. El Caín estava per topside. Vale, li pots anar a guardar a la jungla si el veus? No tinc. Ok. Potser és el seu blue. Podem fer push i ja està. Vale, estan venint a per tu, El Malphite. El seu blue està up. Si vols... Comença. Vladimir no hi és, som més a dalt. Estic venint. Voi. Tens R, Marc? Tens R? Vale. Estic baixant, estic pujant. Sí. Vladimir ve per darrere, però arribo abans. Bona, arribaré que ahir. Els heu Ha fet flash. Bona nit! Oh! Que bona! Vale, compte que Vladimir pot venir des de mi, Està al riu, Vladimir? Fer TP bot. Estic darrere No tinc seu. curat. Jo et puixejo top. Bé. Que el Sal està mort. Lol. Això és grit, Nil, perquè el Marc Sol ja se'l feia. Es feia la doble aquí, easiament. Aguanto top, Marc? R de Vladimir. Sorry. NP.
Tampoc no tenia un fugis, no Miss Fortune, saps? Estava rojadís. Ja. Jo no tenia... Si cas aneu la bota top ja, Sí, que esteu de camí. Bueno, sí. Que estarà el don 14. I així també hi ha de pas que aquest sou el pilleu el red. Sí, me'l deixes? Sí, clar, sou una cejone. Crec que tal com arribem, el podem matar. Vale, Vladimir està fent bar. Potser que hagin anat directament a Heraldo, però... Pot ser, perquè hi ha un ping allà molt d'esto, molt trapella. Vale, no, la seva botlane està bot, no haurien d'estar a Heraldo. No, de fet no hi són. Vale, podem començar El nosaltres. vaig començant jo. Sí. Quan acabeu de fer push-top, veniu. Vale, que no estigui campejant-nos aquí, més que res, que mira que no estigui aquí, el tontopolles aquest. Hi ha la botlane aquí, Vale, Caín a tot. Estic arribant. Sí, estem venint nosaltres. Molts seran 3. Jo crec que no el poden lluitar. Estem bé, no s'acosta aquí. El tirem a mid o top? Poder top té més vida. El top no el poden defensar, diu el Malfit, Sí. Surt Dragon 50. Vale. Caín a mid. Vladimir a mid. Ens empanteu la wave aquesta. Sí, podeu dibuixar en aquell senyor. Ara veurem la wave. Jo deixo tanquejar. Vale, i torre. Que clinardo, mare meva, no, això? M'han divejat 3 persones a tirar. Tirem segona torre top, doncs. Sí, perquè... No riem a Drake, nosaltres, així que tirem o no. I potser pica una més, si ens afanyem. Pica una més. Sí, perquè hi ha 3 persones allà col·lejant. I potser... Quin bidó! Hola, que pica ínim, nano. El Caín no és tant el drac, vaig acostar-me, aviam. Sí, No, el Caín està aquí, el Caín està aquí. Enrere ja. Molt bona aquesta, això ha sigut too much clean. I el seu blau? Salta aquí, posa't aquí, salta aquí. Rodeu-los i el blue, rodeu-los i el blue. Tu, que el drac està a 1400, Sí, no arribem pas, Aviam, No, jo no. poder El Caín no hi és, Jo estic Caín no hi venint, és. però no tinc ult. Ve l'ulti del Nil, Però l'he cancel·lat, La mata si el podem fer ara nosaltres. Vale. No correu, no hi ha pressa, no hi ha pressa. Espereu-me. L'important és cancel·lar-lo. Hem portat shutdown, però bueno. Ja tinc anti-healing. En 7 segons tinc. A més, li queda res al Marc per ulti, li queden 5 segons. Jo amb 15 tinc ulti. Em pots Jo no saltar? tinc la meva, Tranquil, m'escapo. Li ha faltat gaire la més fortuna. Per què la toqués? Res, has estat a punt. Quina ràbia. Jo tinc ulti en 2 segons. Vale. Podeu començar. Hi ha un ping aquí. Malphite TP de Malphite. Vale, està fent Enrere, TP mal. enrere. Ets 4 contra 4. Ja he aquest ulti caïn jo. Oh, Malphite, quina llàstima. Vale, Vladimir és l'únic que pica. L'únic és l'únic que pega. I porta un prender a la cara, que no sap ni com es diu. Bona. Vale, si no fem fora. A Manresa! What? On ha anat aquest ulti? Vale, feu drac. Manresa. Jo ara estic arribant aquí, si es giren, els matem a tots. Ja hi soc. Que no el rebi Caín, jo vaig cap a l'altre costat. Vale, no té salt, ho desconeixem. Torre que l'estun, vale, boníssim. Vale, podem perseguir per baix. Jo he de marxar, no tinc mana, no tinc vida, sóc un minion, ara mateix. Vale. Jo em curo amb el Warlock. Si no podeu, marxeu i ja està bé. És que no he vaquejat, podem 10 minuts ara mateix. Ui. Marc i jo estem fent push per mid. Sí, però jo ara faig Sí, està bé, barret, feu push. Si m'ajudes... Tinc Warlock, que me'n curaré que flipes ara. Últim Ve la 30. Dima. Podem provar un Naja Ciegas? Creu que saltarà. No hi ha necessitat. Massa greu, No hi ha necessitat, a més estic a bot. Anem aquí. Nil. Easy. Testimoni. Sí, realment està bé. Estic marxant, jo. M'està perseguint Ara- Miss Fortune. Ara venen...
frigo l'altabot a Jo top. t'arribo, si et fa molt xest, Sí, t'arribo i tinc ulti, no sé, no m'he girat perquè m'ha semblat raro, però semblava que podia estar intejant. Hauríem d'anar amb cuidado, Ara hi ha un tio a top que està agafant or Ja, no. gratis. Ara hauríem de començar a fer puix als Sí, altres sí. línies. Sí, hauríem de començar... No, de fet, sí, va, és que podem començar el bar, realment. O sigui, tenim, sí. tenim tot això guardejat, o podem Estic movent començar, cap que al el bar. tanqueixem bastant. De fet, Miss Fortune està bot. O sigui, acaba de tirar aquesta i anem cap a Baron. Jo el començo, Bueno, de fet, arribeu. Treu aquesta i anem a Baron, que el podem tanquejar bé i tenim un Miss Fortune bot. Si venen ens piquem i ja I està. el Blue el vols, Marc? Ens el fem un moment, si vens per aquí? No, feu. Feu Nashor. Ens venen, El Blue sí que és en tornar. Ens venen? Ens girem o lluitem o no? No, de moment lluitem. No, de moment Baron. Hem d'esperar que s'acostin més. He tirat I sense l'últim fer temps perquè a baixar-lo. també, Vale, Miss Fortune encara està a base, Vale, 3.000, el baixem, l'acabem. Cuidado amb el braç. Compte Caín. Ai, m'he bat. Vale, no passa res, Miss Fortune? Vale, Miss Fortune no hi és, podeu... Leona ha gastat flash. Els smites aquests... Cony, tia, és a dir, si em fan knock-up, també em puc perdre, no? M'he tragat ulti Leona, el knock-up del Kayn. Bueno, en fi, whatever, en 2 minuts el drac. Compte Malphite. Malphite ha tirat terra, en aquesta fight. Sí. Aquí, Marc? Vale. No hi sóc, nois? He fet res. Ve la Miss Fortune? Va, veig no, acaba R de Malphite. Estàs molt enllà, Sergi? Sí, tranqui. Això, anem a la zona de bot, podem guardejar per allà, que ens surt drac en Faig reset, netejo bot, que hi ha molta cosa. Sergi. Realment, estem molt bé. Mentre no fem el burro. Tens el Kayn darrere, David. El tens aquí. Estic bé, jo? Sí, que... Escapes? Sí, estic bé, no gasto res. La putada aquesta, m'he Vaig tragat, amb tu, Nil? Vinc amb tu. m'he tragat tot el xitxer. Tranqui. S'ha acabat de gastar l'smite del Kayn? Sí. Bueno, Queda un Bueno, minut. però en un minut 20 el recupera. Podeu anar a matar aquesta... Aquí, Sergi. Passa que el Malphite està pillant minions, pot ser un problema. Està farmejant el que vol. Arribo a Miss Fortune. Bueno, Uau, jo també. super mort. Espera't un moment, Nil. Minut per drac. Guardegem per aquí. No guards? Merda, no he comprat l'altre ticket de treure visió, és normal. No tinc més guards, Jo tinc això, puc deixar aquest aquí. Vale, emputxem el de mid i anem al drac directe. Voleu que Tirem peti? bot un moment, A la bot la podeu anar, sí, podeu tirar bot. Sí. Hòstia, Dale. Vale, aquests de mid, potser s'ho van pagar. No tenen Miss Fortune, sí. ja caiem Feu una aquí, fight. Vale. W i ja està. Emputxar, ens movem per aquí dintre. Vine, Nil. Caient Leona bot. Malphite ha anat cap a dalt? O m'ho ha Sí, semblat? ha anat cap a dalt. Vale, Leona? Vale. Doncs cap al drac. Ara intentem que no s'acosti el Kayn. En Sí. el pit. En tot el possible, ja està. La resta... Piqueu-lo ràpid, no li haurien de donar temps. Vols anar a picar tu? Em quedo ja Boostejeu-lo. FCC. Em quedo ja FCC. Aneu a bostejar-lo. Tu, Sergi, queda't aquí i molesta el Tinc Kayn. flash, tinc el W per saltar. Només el Kayn, La Leona... No arriba. La Leona ja. Algú es pot posar aquí? Jo, Vale. Podem lluitar? La Miss Fortune? Vale, Miss Fortune està morta, Vladimir. La Leona? Arriba, Sergi. La Leona? Arribeu a baix, vale. Vale, faig push mid. Aquest també? Escapa. Estic venint cap a mid. Vale. A netejar. Push mid. La meva tenim la Push wave mid, de bot push com el mid, push cul. mid, push mid, Fem push push mid, mid i obrim tirem mini top. Si podeu tanquejar, que no Jo tanquegeu. puc ficar el pit. Estic tanquejant, tranquil, estic bé, estic molt bé, la veritat. Aguanto una més? Encara tinc Zonias, Aguanto. Anem picant torre mentre. Vale, ara fiquem
R de Malphite, R de Malphite. Tenia curar, no m'esperava que et fes tan mal. Si tenia R Malphite. Darrere. Tinc 15... En quines segons tinc? No, són temps. Els anem poquejant, anem poquejant. No té R Malphite, això ho podeu guanyar. 10 segons, 10 Si segons. els toqueu. Vale. Compte Miss Fortune. Vale? No aguanto més. Vale, tireu enrere. Tinc ulti, jo ja. Tireu enrere. No, ja farà. I es reseteixen abans, és igual, estem bé. Aquesta Miss Fortune. Ahí va. Fora. Enrere. Vull reset. No tinc wars, no tinc una merda. Turbopato, que ha sigut aquesta ulti. Hi ha un red, si ho podeu robar ràpid. O'Neill. Vale, igual m'he quedat amb el puto capa de fuego, tio. Ojo, Nil. Està venint els fights. Saltamuro, jo caïn també. Vladim a mid. Nash, un minut. El seu blue surt en 15. Tinc reset que tinc drac tard. El nostre surt en 15. Sí, pilla el nostre. Mola un Loki, tio, el puta capa de fuego. Ja, tranqui. Així està, tens. És fer-hi dos Vaig pings, fer el tio. nostre i ja està. Que els picos jo. És que tinc l'ulti quasi cada 40 segons ara ja. Algú ve aquí, amb el bitxet aquest? Voy. Sí, ens ajuntem per la zona de dalt, fins i tot... Si podem ficar guard, si pillem algun d'aquests de Miss Fortune, aquest s'està tirant endavant tota l'estona, Si la pillem en algun moment... Algú té la treure visió, que jo l'he gastat. Però on? Per aquí. Jo tinc pings allà... Aquest aquí m'agrada molt. Veiem. Oi, tu! Hòstia, ¿dónde te metiste, papu? Vale, bona. Leonor, està a l'altre costat. És Nasher, això. Va, sí, Nashor. No te sentaste. Se fes amb la pinya, saps? Vinga, gran. Malfit top. Que follin a Malphite, però que follin moltíssim aquella torre. Malphite Sí, bot. fem el Baron. Entrem per tot? Entrem a acabar amb tot. Si es queden fent push, els piquem. Ara Vaig que potser tot hauria pot d'anar fer a push, defensar, jo? Com ho veus? Fem el de mid, ens ajudem a mid i obrim... És a dir, que algú apuntava a top també, perquè ara que veníem nosaltres, si no? Sí, però tenim obert el top, no fa falta, realment. Vale. Però que és que el Malphite, tot el temps que està allà, està perdent el temps. Sí. I vegem això, Ara, quan arribi la wave, Estic de camí, arribo amb la wave, jo. Vale, aneu cap dos a inhibidors. Bueno, acabem això i anem tots junts. Se m'ha ficat el pechito aquí al davant. Deixa'm separar una mica. Sí, vigileu R de Malphite i ja està. Vale. Què fem? Vale, doncs ara podem... Puquegem com De moment molesteu, sí, aviam si es posen nerviosos i fan alguna cosa com això. I Fortune no hi és. Estic amb la Backlash. M'emporto Caín, me l'emporto. Una ajudeta, tets? Vinc, Sati. Vale, però no acaba bé. No, ho sé. Vull matar. Sí. Deixeu la tanqueta que piqui amb la següent wave. Ara arriba la wave, acabem, Molt clean, això ha sigut. Ja avui ha sigut molt clean. Jo vull deixar aquest tonto, Sí, podem divejar Malphite, no té R. Prioritzem torre. Aquest home no sap ni on està ara mateix. Sejuani va flying també. Va! Boníssima, Tet. Va, això ho vull. Està més el puto lobby que jugant, tio.